tant, en aquest sentit, aquesta és una prioritat absoluta del govern de la comunitat autònoma. Aquest és un centre de salut que ja s'incorporarà a aquesta recepta electrònica i a aquesta història de la salut, que dona les possibilitats de que tots els tràmits i la informació siguin molt millor a l'hora de poder atendre a la ciutadania.